generalitzada de la classe dirigent del nostre país. Tan estesa aquesta corrupció que quan surt un cas com el de les motxilles, tots s'afanyen a callar, no fos cas que l'altre ensenyés les seves vergonyes. Algú se'n recorda avui del 3%? Els tres diputats de Solidaritat Catalana per la Independència han denunciat davant la Fiscalia els expresidents socialistes de la Diputació de Barcelona, Manuel Royes, Celestino Corbacho, José Montilla i Antoni Foguer, pel cas conegut com les motxilles. Es tracta dels sobresous que es van pagar a certs treballadors de la institució durant 11 anys i que, segons Solidaritat, podrien suposar delictes de prevaricació i malversació de fons públics. Solidaritat ha retret a l'actual govern de la Diputació, format per Convergència i Unió i el Partit Popular, que no els hagi facilitat tota la documentació que han demanat sobre el cas. Per assolir una Catalunya independent cal que sigui una Catalunya neta i una Catalunya lliure de corrupció. Des de Solidaritat hem denunciat a la Fiscalia els casos de corrupció que hem conegut, com ara les motxilles, els sous il·legals pagats a la Diputació de Barcelona. I hem obert al Parlament dues comissions d'investigació sobre l'estafa de les participacions preferents i sobre la corrupció a la sanitat pública. A partir de la propera legislatura continuarem aquesta tasca, obrint comissions d'investigació, denunciant a Fiscalia tot allò que tingui aspecte de corrupció a Catalunya, perquè Catalunya necessita tenir un país lliure de corrupció. Independència sí, no a la corrupció també.